un transgènic que és una espècie, en aquest cas la major part són vegetals, bueno, la totalitat són vegetals, en el qual s'ha insertat de forma artificial un tros d'ADN d'una altra espècie. Totes les plantes amb varietats transgèniques, a més de tenir la toxina del Bacillus thuringiensis, que no sabem com afecta l'espècie humana, doncs s'està demostrant que hi ha proteïnes forànies que sembla ser que alteren la permeabilitat dels budells i poden crear al·lèrgies. Nosotros no pretendemos enseñar a nadie, pero sí pretendemos estar en la calle, que es donde tenemos que estar, ¿no? Concienciar de lo que somos los privilegiados, que vivimos cerca de una metropolitana muy cerca de Barcelona, para preservar y disfrutar. Y ese es nuestro objetivo, que la gente se dé cuenta de lo que tenemos, ¿no?